Boig per a vindre és un moment molt especial per a mi perquè al final és el meu poble i clarament sent un arrelament cap a la meva terra molt especial perquè està la meva família així i perquè m'he criat així i perquè m'enorgulleix exposar a la sala ara sí. ¿Y categoría? Hola, hola. Algo le pasa al micro, algo. Ahí es igual. ¿Ahora? No, sí. Ara mos acostem més. Vale. Des del final no ho sentirà molt, però... Primerament, agrair... Tinc molts agraïments. Començant per Marta, que no és la meva alcaldessa, és la meva amiga, i que hi ha un debat a la política hacia el costat i està així per a recolzar-me i és molt important per a mi, això. Agrair també a Àlex Millar, que també és un amic, i que sempre ha confiat molt en mi i sempre ha estat molt pendent i de veres molt agraït amb tu, Àlex, perquè t'ho coneix molt i fas unes exposicions meravelloses. La Marisol Saranova la vaig conèixer fa poquets anys i també va ser molt especial perquè va ser un moment que em criticaren a les redes socials i ella em va defensar sense conèixer-me i va fer un article preciós sobre mi i no ho oblidaré mai, això tampoc. Així que Marisol, moltes gràcies perquè ara és comissària de la meva exposició i molt content amb això. Sí. Parlar d'aquesta col·lecció. Aquesta col·lecció és una visió personal del món, una visió en la que per a mi el ser i el fer el que cadascú vulgui està per damunt de qualsevol ideologia, o almenys hauria d'estar per damunt de qualsevol ideologia, i jo valoro positivament i a més crec que és una cosa que no sols hi ha que mantindre sinó que hi ha que millorar i tenim la sort de que visquem a un país democràtic i podem escollir, que molts no poden escollir i per tant és un cant a la llibertat aquesta exposició. Ja que tenim aquesta possibilitat d'escollir, volia reflexar-la en aquesta exposició. Realce, per supost, la figura d'una dona empoderada de forma reivindicativa, que a la vegada parla de la seducció, no? En les relacions entre humans, la seducció i el flirteig, i que clarament també inclou una sexualitat no explícita, en aquest cas és tot més implícit, perquè al final l'explícit no cal ser tan explícit. La implicitat té molta més riquesa. A les meves obres parlo d'un costumbrisme contemporani, però també parlo d'experiències personals. Tenim una sèrie de balls que fan referència a ciutats on he viscut i que sens dubte m'han marcat d'una forma o una altra i que són especials per a mi, aquestes ciutats. Com pot ser... Aquest és Rio, però realment jo vaig viure a São Paulo, encara que vaig anar molt a Rio. Però Brasil va significar molt per a mi, Madrid significa molt, Venècia sobretot, i Madrid. En Venècia vaig passar també una temporada visquent. Me falta encara alguno per ahí. Però des de luego m'han marcat molt. I en contrapunt també aquests, que són una miqueta més clàssics. Aquests són de pinzellada solta, donem molta importància a la línia, estic en un procés de construcció, que al final jo crec que és molt més fàcil, per a mi personalment és molt més fàcil fer un realisme que una deconstrucció que és un procés mental més dur per a mi. Jo de vegades ho passo mal en la fragmentació. I en contrapunt d'aquestes obres tenim la que probablement és també provocadora, és la que menys li agrada a la memòria, però a mi perquè té molta força. I és aquesta que és Berlin Wall, que es passeja a Berlín. És una escena que he vist no sols una vegada, sinó diverses vegades. La primera va ser a Londres i el que em va evocar va ser que guai que hi hagi la llibertat de fer això, perquè al final és una cosa inofensiva que no fa mal a ningú. És un xoc entre dues persones que no fa mal a ningú i per tant a qui li provoque és el que té el problema en aquest sentit. Està clar que jo no me veig
és un joc dominant, és un joc sexual, però no sols això, sinó que aquesta filia també hi ha gent que li agrada, hi ha gent que li agrada vestir-se de gos i comportar-se com un gos, i és totalment acceptable, i a mi m'agrada la provocació i penso que la provocació és un joc divertit. I llavors volia representar-ho en aquest cas, és per això que m'agrada. Aquest està influenciat per una obra de Norman Rockwell que parla de la història de Rudy, que va ser la primera xiqueta negra, que està basada en composició, més que en altra cosa. I en el concepte també un poc. Parla de Rudy, que va ser la primera xiqueta negra en anar a un col·legi privat de blancs i li tiraven tomàquets. Jo, fent aquest quadre, sentia el mateix. Era com, estava fent-lo de hi ha gent que tiraria tomàquets a esta gent. I me pareix que n'hi ha que trencar tabús i cada volta hi ser nous tabús. Conforme va avançar la societat, van eixir nous tabús, no? I llavors parla d'això, de la llibertat, dels drets, de fer el que vulguis sense fer-li mal a ningú. I és el que m'agrada, no? És el que m'agrada i és el que n'hi ha que potenciar en aquesta vida. M'agrada. La dona també parla de l'embaràs, de que és el seu cos, és d'una forma reivindicativa. I també estic molt content d'exposar el retrat de mon pare, que va morir quan tenia 7 anys, Emili Maggi, que és molt conegut així, a HMSI. A mi encara me paren per el carrer per parlar-me de mon pare, cosa que em fa sentir superorgullós. Estic orgullós de ma mare també, que em va cuidar des de nano i va fer de mare i pare i se va acordar molt content. De tota la meva família, que m'ha cuidat molt. Ma abuela, que ha sigut el pilar de tota la meva família i està ahí. I molt feliç d'estar així, Matia, Pepita, tota la meva família, m'ha cuidat molt bé. Així que molt orgullós i molt content d'exposar així a la meva terra, al meu poble, i molt feliç, molt feliç. Moltes gràcies. I passem la paraula a Marisol Sadanova, que ha fet una exploració de l'obra de Jordi molt original i amb el seu talent com a crítica. És que m'ha semblat superbonica l'anècdota de com ens vam conèixer, perquè jo vaig conèixer l'obra de Jordi abans de conèixer Jordi i vaig veure alguna cosa en l'obra que ja es pot veure, vaig divisar-ho, que ja es pot veure ara en aquesta exposició perquè és l'essència de la seva pintura, que ja ha estructurat un llenguatge propi i que d'aquesta manera és una bona mostra de com els temes que li preocupen estan plasmats amb la seva tècnica